Hola! Avui m'agradaria jugar a les endivinalles. Per això vaig a cridar el meu amic de Brasil a veure si vol jugar amb mi. Estevão! Hola, Leolana! Estevão, endevina, què podem trobar al principi d'amor? Principi d'amor? Això mateix! La lletra A! I quan acaba cafè? Acaba cafè. Sí! És això, la lletra E! I al mig del Nil? Què podem trobar al mig del Nil? Sí, això mateix, Estevão. La lletra I. Una més difícil. N'hi ha dos en el so. Dos. Les O. Sí. La lletra O. I al final de l'iglú? Què podem trobar al final de l'iglú? Final de glu. Això mateix, la lletra U. Ara anem a convertir-nos en les vocals juntament amb la música. Som-hi! A. La lletra E. La lletra I. La lletra O. Endevina què podem trobar al principi d'amor. Jo veig la A. Endevina què podem trobar quan acaba cafè. Jo veig la E. Endevina què podem trobar al mig del Nil. Jo veig la I. Endevina què podem trobar. N'hi ha dos en el so, jo veig la O. Endevina què podem trobar al final de l'iglú. Jo veig la U. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Endevina què podem trobar al principi d'amor. Jo veig la A. Endevina què podem trobar quan acaba cafè. Jo veig la E. Endevina què podem trobar al mig del Nil. Jo veig la I. Endevina què podem trobar. N'hi ha dos en el so, jo veig la O. Endevina què podem trobar al final de l'iglú. Jo veig la U. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, I si us ha agradat aquesta cançó, la podeu compartir amb tots els vostres amics. També us podeu subscriure al nostre canal de YouTube. I si voleu saber més sobre jocs musicals, aquí a baix també us deixem diferents links dels nostres cursos online per continuar gaudint de la música en moviment.